El context actual en el que ens veiem immersos és difícil i requereix molta feina. De totes maneres, Montserrat Cots afronta aquest segon nomenament com a cap de llista amb molta il·lusió i ganes de treballar. El poble el fem tots els que hi vivim i els que hi treballem, des dels infants a la gent gran, des dels joves fins als, a la gent de mitjana edat, però també la gent dels diferents barris, evidentment, del Poble Sec, de la Riera, de la Granada, del centre. Podem dir que Cardedeu és un projecte col·lectiu. No podem oblidar, de tota manera, que estem vivint una situació molt difícil, és una situació de crisi econòmica, i per tant nosaltres hem de prioritzar. I a l'hora de prioritzar, valorem i donarem suport a totes les activitats o totes les accions que tinguin a veure amb les persones, amb l'acció social. Però no només això, que vol dir ajudar les persones que ho passen malament, sinó també el que suposi de promoció econòmica. Per què? Perquè cal generar llocs de treball, cal donar suport a tots els emprenedors i al teixit productiu i comercial de Cardedeu. Per tant, podríem dir que és hora de fixar prioritats i aquestes prioritats van cap a aquestes dues bandes, l'acció social i la promoció econòmica, sense oblidar moltes altres coses que tenim enllestides. La situació respecte a la viscuda l'any 2007 és diferent, però tot i així, les ganes i la intenció de fer un municipi per tots i de tots hi és. I aquesta nova decisió torna a ser una gran oportunitat a aprofitar.